Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquest llibre, A la recerca de la felicitat, del Douglas Kennedy. És una novel·la que és una història d'amor, una història d'amor entre la Sara i en Jack, i és una història que passa a Nova York durant els anys finals dels anys 40, principis dels anys 50, a l'inici de la Guerra Freda. I és una història d'amor apassionat. La història comença quan la Sara, que és una noia jove, una noia intel·ligent, amb moltes il·lusions, doncs deixa el seu poble natal per anar a Nova York, on ja hi és el seu germà, l'Eric, que és un dramaturg una mica singular, i que és per ella, per la Sara, com una mena d'ídol, no? És com si diguéssim el seu pare espiritual i que li té molta veneració, no? Tots dos, la Sara i l'Eric, venen d'una família molt conservadora, molt religiosa. El seu pare és pastor de l'Església Protestant i tenen uns codis de conducta molt, molt rígid, molt, molt estàtics. I tots dos són el contrast, no? És al contrari. Nova York és un lloc de llibertat i allà doncs, fan una vida, diguéssim, totalment diferent de la que havien tingut quan vivien a casa dels pares. Un dia l'Eric organitza una festa i convida la Sara i la Sara doncs, coneix allà amb en Jack. La Sara s'enamora a primera vista i ell també, en Jack, o sigui, tots dos s'enamoren i és un amor d'aquells, diguem-ne, fulgurants, no? En Jack resulta que és un periodista militar que una vegada acabada la guerra doncs ha tornat de permís als Estats Units i durant la festa doncs li diu a la Sara que li queden poques hores, que ha de tornar a Europa perquè ha d'acabar d'enllestir la feina que estava fent. I bé, tots dos decideixen doncs, passar aquelles hores d'una manera doncs, apassionada. No? Tots dos tenen unes hores d'una relació profunda i tots dos prometen doncs, que es tornaran a veure i que en Jack li diu que quan torni d'Europa doncs, es casaran i viuran una vida feliç perquè allò que és com si s'haguessin trobat dues parts d'una mateixa peça. No? O sigui, però clar, què passa? Ell marxa i ella l'espera i no té notícies d'ell. Passa temps i no té notícies d'ell. I ella, doncs, fins i tot agafa com una espècie de depressió, no? Perquè no sap res d'ell i l'únic que sap és que l'estima profundament i fins un dia que arriba una nota d'en Jack que diu, ho sento. I a partir d'aquí, doncs, comença una història en la qual, doncs, ells dos es tornaran a retrobar però d'una forma diferent ja. I llavors doncs, iniciaran una història d'amor, una història romàntica, perquè, clar, tots dos conserven encara aquesta estima, però les circumstàncies de la vida, les seves trajectòries personals, decisions desencertades, errors... Malgrat que tots dos tenen la voluntat de fer les coses el millor possible per poder entendre's i poder concretar el seu amor, doncs això doncs, no es produirà del tot. Tindran unes relacions intermitents, etc. I doncs, bé, serà tot un seguit d'històries d'amor intens, de desamor, de desencís, d'infidelitats, de matrimonis buits, tot un seguit de circumstàncies doncs, que faran que aquesta recerca de la felicitat doncs, sigui molt difícil. És una novel·la que està ambientada, com us deia al principi, a aquest Nova York d'inicis de la Guerra Freda. Es produeix una cacera de bruixes. Tothom que és sospitós de ser comunista o de ser d'esquerres doncs és perseguit i això es descriu molt bé al llibre, s'explica molt bé com actuava l'FBI, com hi havia la política de delacions, no? de que la gent delatés als altres, com
com podien acabar diguem-ne amb la vida professional d'una persona doncs, que consideraven que no era adicta al règim. Està molt ben explicat tot això. És una novel·la en la qual també es tracta el tema de l'homosexualitat en aquell moment, no? En aquell moment, als Estats Units, a Nova York, els homosexuals estaven perseguits, estigmatitzats, no? O sigui, es consideraven com a malalts. És una novel·la també que parla de les addiccions, de l'addicció a l'alcohol, al tabac. És també una novel·la que parla de la mort perinatal, de la infertilitat. Parla també de Nova York. Nova York és com si fos un personatge més de la novel·la, del Nova York d'aquella època, on la gent doncs, encara no hi havia mòbils, tot eren trucades, conferències, on per exemple, s'evadien doncs, anant al cinema de 24 hores del carrer 42. Es descriu els sistemes de comunicació, no? Els transports públics, el metro, etc. És molt interessant en aquest sentit. I és una novel·la que està escrita en un estil molt àgil. Hi ha la tira de girs inesperats, sorprenents, que és el, diguem, l'ingredient que fa que la novel·la t'atrapi. Està escrita, ja us deia, d'una manera molt, molt àgil, que entres en contacte molt ràpidament amb els personatges, t'identifiques, no? I empatitzes amb ells i, clar, tot això, tots aquests ingredients fan que la novel·la sigui extremadament addicta. És una novel·la que no és pas prima, té 621 pàgines, és llarga, però llarga d'extensió, però vull dir, si quan comences a llegir-la, doncs com que t'agafa t'atrapa tan fort, doncs res, la llegeixes en poc temps. És una novel·la que jo us aconsello, sobretot si voleu doncs, passar una estona tranquils, passar una estona seguint una trama que és cada vegada més embolicada, però que cada vegada doncs, és més magnètica, no? Per dir-ho d'alguna manera, i que, bueno, que jo us aconsello i us recomano. I que jo no havia llegit res encara d'en Douglas Kennedy. Veig que és un autor molt, molt, molt prolífic. Es podríem casellar amb el títol d'escriptor de bestsellers, però bueno, aquesta novel·la no és una novel·la simple, sinó que és una història d'amor intensa, molt ben explicada, i sobretot el context d'aquest Nova York, d'inicis de la Guerra Freda, dona molt de joc. Doncs res, una novel·la que ha traduït la Núria Parés molt bé i que està editada a Univers i que us recomano i n'estic segur que us agradarà. Doncs res, au, que tingueu bones lectures i fins a la propera.